Hola, companys. Vistes les imatges que ja corren per tot arreu del que estan fent a la gent d'Israel, la meva opinió és que els palestins tenen que estar molt, però molt al límit de lo que és la seva vida quotidiana per atrevir-se contra Israel. Dubto molt de que si estiguessin sols s'atrevissin a fer el que estan fent. Per altra banda, dir que Israel no és cap sant, els palestins tampoc, i que això fa por. Fa més por això que la guerra d'Ucrània. Però que no sigui una provocació perquè Israel tingui l'excusa d'atacar Iran. Israel ja ha atacat, fa anys que ataca Iran i Iran ha callat. Fins ara no ha dit mai res, i Iran avui ja està preparada. Ja té un bon exèrcit i modern. I suposo jo que estan esperant els d'Israel. I això no t'estranyi que sigui la torna d'Ucraïna. És a dir, els americans fan servir carn ucraniesa per lluitar contra els russos, debilitar els russos, que no els ha sortit bé, i Rússia poder s'hi tornarà, dic jo, amb la carn de la gent d'Iran, que n'hi ha molta, per fer mal als israelians. Israel és Estats Units, Vale? Des d'aquí, dir que no sigui la torna d'Ucraïna, perquè el rus no és tonto, La meva reflexió és aquesta: fa més por Israel i Palestina que Ucrània i Rússia. Bona nit.